Ja d'alguna forma la confluència d'aquestes dues activitats. Per una banda, el Mercat d'Artesans és la segona edició, la primera va tindre lloc a les dates prèvies de Nadal. És una activitat que apareix com a resultat d'un pla estratègic participatiu que diferents veïns del poble s'involucren a ser ells d'alguna forma els que realitzen les accions, evidentment amb el suport que es pot de l'Ajuntament. I bàsicament consisteix en artesans i productors del poble, bàsicament de la zona, i també artistes estrangers o de fora que estan aquests dies aquí intervenint, exposen els seus productes, o sigui, realment podem parlar de producte artesanal des del punt de vista de realització per part d'ells. Llavors, això és una activitat que bàsicament és una activitat de dia, agafa les diferents hores del dia, el qual en dates com ara, que ja ha començat la calor real, pues, és una mica repte, però la intenció és que sigui, diguéssim, una part de les activitats de Sant Joan també. Integra d'alguna forma la part més lúdica o de, diguéssim, d'activitat cultural, amb actuacions musicals, cerveses artesanes i productes d'aquest perfil, i després hi ha el que seria més pròpiament productes artesans. Per altra banda, el projecte del Riu d'Art, en aquest cas correspon a la regidoria de Joventut, és un projecte que també està, diguéssim, ja rodat prèviament. És una edició que, en principi, podem dir que hi ha hagut un increment de l'afluència d'artistes de totes les procedències que, diguéssim, fan estada al nostre poble i que d'alguna forma responen al perfil de projecte o d'estada internacional. Això vol dir, ells estan uns dies aquí, tenen diferents maneres d'acollida per part de famílies o altres, i mentrestant realitzen una sèrie d'obres que quedaran, diguéssim, de manera estable per Riba-roja. És important de dir que aquí hi haurà, diguéssim, temàtiques que es tracten, que poden ser més o menys directament locals, però que totes tenen a veure d'alguna forma en el riu, en oficis antics, en coses d'aquí, potser no d'una forma molt directa, però s'intenta que sigui una mica això l'orientació. S'ha de destacar que hi ha gent, per exemple, des de Singapur a Xile. Vaig mirar les residències per la web i vaig trobar-me amb això. Tenia 3 hores per entregar-ho, així que ràpidament vaig juntar el projecte, enviar-ho i vaig entrar. Així que aquí estic. I'm focusing on natural forms, so I've been walking a lot in Riba-roja and em centro en la natura. He estat caminant molt per Riba-roja i pels voltants. He estat recollint natura i treballant-la per a una pintura molt gran. He estat inspirada per la natura, coses senzilles que segurament veus cada dia, però que realment són molt interessants i boniques. Are actually really interesting and beautiful objects. Gent que realment té una motivació molt específica d'anar a un lloc, diguéssim, a arrelar-se per uns dies amb la manera de ser d'aquell lloc i expressar-se també a través d'allò, i considerem que a més té la gràcia, per dir-ho així, de que permet posar en valor espais que poden ser, per exemple, cases abandonades o raconets que han quedat una mica degradats. Evidentment, allí s'ha de fer altres intervencions, però és un factor més que ajuda a dinamitzar-ho. També s'ha de dir que en relació al pla participatiu que estava dient abans, alguna altra acció, per exemple, complementaria això, no? Per exemple, hi ha senyores del poble que distribueixen plantes o altres elements decoratius per zones que havien quedat tal. Llavors, al final, el que es va aconseguint és, a poc, anar sumant esforços a l'hora de millorar els racons i que el poble, pues, d'alguna forma, sigui més atractiu, no? Seria això la filosofia dels dos temes. We'll be right back.
artistes aquest any han sigut més artistes, hi ha 5 internacionals i 5 de catalans. I la veritat és que molt bé, la valoració és molt positiva. Avui és un dia molt especial perquè hem intentat fer juntament amb Promoció Econòmica el Mercat d'Artesans, la segona edició, que és aquest any, i fer-ho coincidir amb l'estança dels artistes internacionals. Llavors, bueno, estan aquí fent alguns tallers, estan ensenyant les seves obres a la gent i la veritat és que molt content de com estan anant-se. El meu projecte va dels somnis que es fan realitat, l'amor i l'aventura. He utilitzat el pingüí per a simbolitzar-ho. Aquest pingüí viu al cel perquè a la realitat no podem volar. Com a símbol d'amor i aventura, he dibuixat moltes de les meves experiències personals i posant-ho al meu art utilitzant el pingüí com a símbol. Una experiència superinteressante compartir con gente de lados totalmente distintos. Con gente local también, así es que es un buen intercambio. Yo estoy buscando los lugares especiales que cada persona tiene en el pueblo. Entonces, esos lugares especiales van a simbolizarse a través de algún objeto que va a ser guardado como un tesoro en estos frascos de vidrio. Vamos a hacer un muro que va a constituir el muro de los tesoros del pueblo. Y como parte del workshop, lo que hacemos es un mapa que explique a otros cómo llegar a ese lugar especial, que puede ser la banca con la que comparten con los amigos, o puede ser el río, algún mirador especial. No son como los grandes hitos de la ciudad, sino que son esas cosas que uno lleva más interiormente. És una experiència molt bonica perquè durant dues setmanes aquests artistes estan aquí al poble i realment se fa vincle i comunitat amb la gent del poble. La gent del poble veu estar present a l'hora de com va evolucionant l'obra, veuen cada dia com els artistes van allí i es preparen i ja es crea una interrelació entre ells, no? Acaben anant a dinar als restaurants del poble, coneixen a la gent i és una cosa que es dona que és bastant bonica entre el poble i la gent de fora, els artistes. I think the people are great. They are very friendly. Crec que el poble és molt amable i simpàtic. No estic acostumada perquè sóc de ciutat i la gent que viu en ciutat no són tan simpàtics. L'únic que no m'agrada d'aquí són els insectes, excepte els mosquits, tota la resta ha sigut genial. No. But everything else has been great. És molt inspirador, molt tranquil, hi ha un sentiment d'història. La gent realment no oblida la història i la gent disfruta estant aquí. Una atmosfera molt tranquil·la. M'agrada treballar aquí, la gent sempre em pregunta què estic fent. Són molt simpàtics. És molt positiu, no sembla un poble vell i mort. Es percep com una vibració de vell a un poble nou i això té sentit. Aquest tercer any, la veritat és que ens hem desbordat, hem tingut 25 propostes internacionals, n'hem tingut també unes quantes més de nacionals, ha sigut feixuc triar les propostes perquè cada any la qualitat de les obres va augmentant i llavors pues, bueno, tenim més feina. No? I la idea és continuar, seguir treballant i intentant donar-li de més pressupost i una mica més, anar fent passets a poc, en ferm, però a poc anar creixent com a projecte i com una cosa atractiva del poble.